Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Hi havia una vegada, en un poblet envoltat de camps verds i flors silvestres, una nena que tothom coneixia com la Vermella. Li deien així perquè sempre portava una caputxa vermella brillant, feta per la seva àvia amb fils gruixuts i paciència infinita. La Vermella era curiosa, li agradava observar, fer preguntes, descobrir coses noves. No era una nena imprudent, però sí valenta, i això, de vegades, feia que el món li semblés una mica més gran del que era. Un matí de primavera, la seva mare li va dir: «La teva àvia Montserrat no es troba gaire fina aquests dies. Li he preparat coca de llimona, mel i brou calent. Li ho podries portar?» La Vermella va somriure. «És clar que sí!» La mare li va donar la cistella i li va acariciar la galta. «Recorda el camí de les pedres planes. No t'apartis del sender. El bosc és bonic, però també pot despistar». «Ho sé, mare!» I amb la caputxa ben posada, va començar el camí. El bosc era ple de vida. El sol jugava entre les fulles. Els ocells cantaven melodies petites. L'aire feia olor de terra i molsa. La Vermella caminava amb pas ferm, però al cap d'una estona va sentir una veu. «Bon dia, petita caminant!» Al costat del sender hi havia un llop, gran, de pèl gris, ulls brillants. Somreia. Un somriure una mica massa ample. La Vermella no es va acostar. Es va quedar al camí. «Bon dia!» va dir amb educació. «Ho pas amb aquesta cistella tan ben preparada!» La seva veu era suau, melosa, agradable. La Vermella va recordar les paraules de la seva mare. «No et fiïs només d'una veu dolça». «Vaig a veure la meva àvia», va respondre amb prudència. «Oh, i on viu aquesta àvia tan afortunada?» La pregunta va quedar suspesa a l'aire. La Vermella va dubtar. Només un segon. Aquella petita veu interior li deia que no calia explicar-ho tot. «Viu al final del camí de les pedres planes». El llop va assentir lentament. «Ah, el camí llarg! Però saps? Hi ha una drecera preciosa per allà. Margarides blanques, aire fresc, arribaries abans». La Vermella va mirar el camí. Estret, ombres, arrels, silenci. Va respirar. I va negar amb el cap. «Gràcies, però seguiré el meu camí». I va continuar caminant. El llop va deixar de somriure. No li agradava que li diguessin que no, però ja sabia prou coses i va córrer bosc a través, més ràpid que el vent. Mentrestant, la Vermella caminava, pensativa. Potser el llop només era amable, o potser no. Quan arribés, li explicaria tot a l'àvia. El llop va arribar primer. Toc, toc, toc. «Qui és?», va preguntar l'àvia amb veu clara. «Soc la Vermella». Però l'àvia Montserrat havia escoltat moltes veus al llarg dels anys i aquella no era exactament la de la seva neta. Va mirar per la finestra i el va veure. Entesos». Amb calma, es va amagar dins l'armari gran de la seva habitació. El llop va entrar, va mirar a banda i banda i va tenir una idea. Es va posar el camisó, les ulleres, el gorro de dormir
i es va ficar al llit. Al cap d'uns minuts, toc, toc, toc. Àvia, sóc jo! Entra, estimada! La vermella va entrar a poc. Alguna cosa no encaixava. L'habitació era la mateixa, l'olor també, però l'energia era diferent. Es va acostar al llit. Àvia, quines orelles més grans tens avui? Són per escoltar-te millor. I aquests ulls tan oberts? Són per veure't millor. La vermella va notar que el seu cor bategava una mica més de pressa. I aquesta boca tan gran? El llop es va incorporar lentament, molt lentament. Aquesta boca és per menjar-me la coca de llimona! Va saltar fora del llit, però la vermella ja estava preparada. Va fer un pas enrere. Tu no ets la meva àvia! I en aquell instant, les portes de l'armari es van obrir amb força. Prou! L'àvia Montserrat va sortir amb decisió. No tremolava, no cridava, només mirava el llop amb fermesa. Has mentit, has entrat sense permís i has volgut enganyar. El llop va baixar les orelles. Ara no semblava tan gran. Jo només volia la coca. Si vols alguna cosa, va dir l'àvia, la demanes, no l'enganyes. En aquell moment, el veí Martí va trucar a la porta. Havia sentit el soroll. Entre tots dos van acompanyar el llop fora del bosc, sense crits, sense cops, només amb decisió. El llop va marxar amb el cap baix. Potser aquella nit va aprendre que la gana no justifica l'engany. Dins la casa, la vermella i l'àvia van seure a la taula. Van compartir la coca, el brou calent, una tarda tranquil·la. He tingut una mica de por, va admetre la vermella. La por ens ajuda a estar atents, va dir l'àvia. El que importa és què fem després. La vermella va somriure. Aquell dia havia après alguna cosa. No cal desconfiar de tothom, però tampoc confiar sense pensar. Quan el sol es va pondre, va tornar cap a casa pel camí de les pedres planes. La mare l'esperava. Com ha anat? Ha estat una aventura! I aquella nit, mentre es posava la caputxa al costat del llit, va sentir que el món era gran. Sí, però ella també ho era. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí i potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son i si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.